encontrando el camino con paz, la vida reclamando que tan rápido no debo andar. Es aquí donde empiezo a sentir que iba contra el viento y de nuevo tengo que fluir, recuperar un ritmo natural, cerrando tus ojos y dejándote llevar, sin perder ni un segundo la calma, amor sin medida llenando tu alma. Navegar. Veraguas és una illa que podria classificar com a màgica perquè hi ha petits illots a la costa est, crec que és, i el que provoca això són uns canals o com un laberint en el que un cop hi entres et vas movent dreta-esquerra, però sempre et apareixen sorpreses, es filtra la llum i veus més lluny un altre forat, els arbres et cauen a sobre, l'aigua és d'un blau increïble i et banyes allà i sembla que no sigui mar, però és que és mar que arriba i es filtra per allà dintre. I vas remant per allà i de cop et trobes que no hi ha sortida, vas a una altra i després quan et mires la vista aèria és així, són una quantitat d'illots tan grans que a més per culpa de l'època d'onades són roques pelades i a dalt vegetació, que també fa que sigui algo molt diferent per nosaltres. Doncs va ser un moment molt maco que recordaré i que m'hagués agradat estar-hi molt més temps, però Escudo de Veraguas només s'hi pot estar quan no hi ha onades. Així que tots aquells que tingueu oportunitat, és una mica difícil arribar-hi, us ho recomano 100%. Political war, political war. Uau! Political war, political war. I remember when I was younger, the politicians came to my valley. They wanted my parents to vote for them, and my daddy said no, I don't want to vote for them. Political war, political war, political war, political war. And all the hopes and promises for better life and education, good road security. Què? Bueno, pues això és Escudó. Una illeta que està a 40 milles de Bocas del Toro, primera parada, abans d'arribar a Colón per fer els tràmits pel canal de Panamà. I de camí Colón pues, vam veure dofins, que no vam gravar, i un ocellet, dos ocellets. Un ocellet va dormir tota la nit amb nosaltres i un altre es va posar per allà i va passejar. Ahí va. Political war, political war, political war, political war. I remember when I was younger, my daddy disappeared from his friends and family. He was taken to fight a political war.